La mostra de València Cinema del Mediterrani torna renovada després de 7 anys de buit amb una clara aposta per la diversitat de mirades. Del 18 al 28 d'octubre, el Cinemes Babel i la Filmoteca de València oferten 90 títols de 12 països banyats pel mar Mediterrani. Es podran veure imatges del Marroc, de la Tunísia, de Macedònia o viatjar per França, Itàlia o Kosovo. Pel·lícules com per exemple Apàtride, una coproducció amb Qatar i França on es narra la dramàtica història d'Enya. Ella vol viatjar al passat per trobar a la seva mare, ja que es van separar a la força durant el conflicte entre el Marroc i l'Algèria. Des de la Tunísia arriba El Jaida, una pel·lícula dirigida per la primera dona productora de la història del cinema tunisià, Selma Bakar, on es conta la vida de superació de 4 dones empresonades. O la també turca Whispering Sands, que va guanyar la Palmera d'Or en la mostra l'any 1984 amb els balitzadors del disseny. Així mateix, s'ha programat la comèdia Secret Ingredient, coproducció macedònia i grega, recentment escollida com a representant de Macedònia en els Oscars. Des de la Itàlia, el director Marco Tullio Giordana, autor de l'aclamada La millor joventut, presenta Nome di donna, un títol que denuncia l'assetjament a les dones en l'entorn laboral. València vol convertir-se en el nexe d'unió de les cultures del Mediterrani, una cita indispensable per als amants del cinema.